Es van celebrar unes noces a Canà de Galilea. Hi havia la mare de Jesús. També hi fou convidat Jesús juntament amb els seus deixebles. Ja no els queda vi. Dona, i jo què hi tinc a veure? Encara no ha arribat la meva hora. Feu tot el que ell us digui. Ompliu d'aigua aquestes piques. Ara traieu-ne i porteu-ne al cap de servei. Quin vi! Tothom serveix primer els millors vins. I quan els convidats han begut molt, serveix els més ordinaris. Però tu has guardat fins ara el vi millor.